Narcís Ortega, bona nit. Bona nit. Narcís Ortega va ser cap superior de la Policia Nacional a Catalunya, que no director general, que jo abans l'he fet director general a vostè. Cap superior. Durant 15 anys va ser? No, vaig estar aquí a Catalunya 4 anys. 4 anys abans a Canàries. Entre 7 i pico. I aquella època va coincidir, va tenir tractes amb el Major Trapero, que aquella època no era major encara, diguéssim. El Major Trapero em sembla que estava a la comandament de la brigada criminal o de policia judicial. Ens acompanya també el Francesc Jofresa, que és advocat penalista. Bona nit, Francesc Jofresa. Per tant, amb el Narcís Ortega intentarem centrar-nos sobretot en el que hem escoltat dels temes policials, bàsicament, i aquí tindrem la part més de dubtes del tribunal i de tot el que té a veure amb la declaració. Començo amb Narcís Ortega, si li sembla. Què li ha semblat la declaració del Major Trapero? En primer lloc vull fer una aclaració. Jo estic a nivell particular, ja no estic dintre de la policia, estic en la situació que es diu de segona activitat, i no he estat dintre del que són tots els dispositius, però les coses generals normalment solen ser sempre igual. Primer, és molt difícil una cosa que s'espera que hi hagi 2 milions de persones o més al carrer, només els que van a votar, més que els que ja estan per mirar o per veure què passa, poder-ho coordinar dintre del que és tot l'espai de Catalunya. En segon lloc, crec que entre alguna de les respostes que han anat donat els comandaments, es veu que la unitat d'antidisturbis específica de Mossos són 800, em sembla que ha dit el Major Trapero, 800. I, esclar, llavors, són poca gent per el que és ordre públic. Per fer presència d'ordre públic és poca gent, perquè fem només una distribució per províncies, posem-hi 150 a Girona, 150 a Tarragona i 150 a Lleida, per tota la província de Barcelona, que és la part més forta, queden despenjats, i d'aquí sortia la problemàtica, entenc jo, del binomio per cada lloc. O sigui que d'entrada ja no és fàcil. Suposo, almenys jo ho he fet sempre així, es treballa sempre amb dues hipòtesis, o es redueix la reunió a veure si ets capaç d'enfocar dues hipòtesis, la més perillosa i la més probable. El problema ve quan coincideixen les dues, que és la més probable i la més perillosa. Una de les coses que diu el Major Trapero és que els tres cossos policials estaven coordinats per impedir que se celebrés el referèndum, però que després la Policia Nacional va tirar pel dret. Això diu en segons quin moment, i jo crec que dintre del judici almenys no ha quedat clar el moment, o se m'ha escapat el moment clar en què es trenca, igual que tampoc va quedar clar què va passar a partir de les 4 de la tarda, que es para quasi tot. I llavors, aquí tenim que matisar molt, perquè ja seria coordinar, dirigir o comandament. Són paraules que cada una té la seva manera de portar-ho davant. El que sí crec que jo ha quedat clar, que en un moment no hi havia, podem dir així, una bona relació. Crec que ho han dit tant el coronel de los Cobos com el Major Trapero. Llavors això dificulta que es pugui arribar o a un acord o que tots entenguem el mateix el que estem dient. Vostè, que ha estat uns quants anys com a cap superior de la Policia Nacional, a què atribueix aquesta mala relació que suposadament hi podria haver entre els Mossos d'Esquadra i el cos de la Policia Nacional? Jo no hi era, però vull dir, a l'hora d'ajuntar tres cossos que en un moment determinat des dels mitjans públics i dels d'alguns dirigents polítics, sembla que quasi el que es volia és que estem enfadats. Hi ha uns altres casos que es treballa colze a colze i no té res a veure. Som policies i tots sabem el que hem de fer, i això era un moment determinat, un dia determinat, i de dues o tres circumstàncies que vam anar a veure que engreujaven això. Un segon. Per exemple, hi ha hagut una imatge que queda fora de tots els periodistes, però que a mi, no sé, dintre de la policia, que queda un... Quan arriba el senyor Trapero, el major, l'altre dia al Suprem, doncs hi ha un policia que el posen d'esquenes i està fora, un policia nacional, que saluda.
pues és el normal i el correcte, però no només amb un major d'un cos, sinó amb qualsevol persona, és la manera de dir-li bon dia. I de moment, per molt que diguin molts que s'encarreguen, no hi ha cap d'aquests presos o de moment que estan investigats, que tant siguin lliures com que estiguin a presó provisional, que sigui condemnat. O sigui que estan, tenen presumpció d'innocència. Li deia allò de la possible mala relació entre Mossos i policia, perquè veníem del tema dels atemptats a Barcelona i de com la manca de coordinació i d'informació va posar de manifest que la relació no era tot el bona que s'esperava. Sí, sí, això va quedar clar i bueno, el que dic són molts comentaris i en aquell moment, en vez de que algú digués no es parla, no se surt, ens reunim i es té que donar un comunicat conjunt per donar tranquil·litat a la població, per dir que fallos els tenim tots. És a dir, mirem l'atemptat que hi ha hagut a Niça, a Brussel·les, els de l'11S als Estats Units, els de l'11M ara tornen a sortir que sí, el tema del judici, que sí, no sé. O sigui, per aclarar una qüestió d'aquestes, com aquesta del procés, ningú es pensi que això acaba amb la resolució del Suprem. Jo crec que després el senyor Sofresa ho aclararà més, però això té un recorregut per anys i anys. I llavors arribarà un moment, després potser me'n recordaré algun exemple per posar de casos d'aquests, que després de 30 o d'alguna cosa així, anys van canviant i apareixen noves proves i a veure què passa. Escoltant el testimoni del major Trapero, vostè entén que s'enfronti a 11 anys de presó? Bueno, jo de les peticions amb ell crec que l'acusen de rebel·lió. Jo personalment em costa d'entendre a mi que hi hagi per una mateixa causa un jutjat de Barcelona que ho porta, l'Audiència Nacional que ho porta i el Suprem que ho porta. Moltes d'aquestes coses s'evitarien si estigués tot al mateix jutjat. Jo personalment, si estigués a la situació del major Trapero, encara que vagi de la mà de la seva advocada, jo no hagués declarat, jo m'hagués acollit quan han fet tots els altres, perquè no saps ara, la meva estratègia en principi ja ha quedat al descobert i jo em tinc que defensar dels 11 anys que em demanen, que me'ls demanen, no? O sigui que no és broma. Què li va semblar l'actuació policial l'1 d'octubre? Bueno, és molt complicada i és molt diferent. Vistes les imatges determinades i algunes, doncs sempre pot haver-hi... Però tenim que veure què és el que diguem que hi ha violència, si és per una banda i per l'altra, no? Si això és violència, què és el dels gilets 11 a França? Els xalecos amarillos igual, no? A França, que porten policies ferits, morts i tal, i cada X dia ja torna a haver-hi manifestació i torna a haver-hi topades. Però no es va extralimitar la policia amb l'ús de la força aquell dia? Bueno, pot ser que sí, això ja ho dirà en els casos. Crec que hi ha també algun tema obert, però fins que no... Però vostè què en pensa? Personalment, ara que és fora i que pot opinar, suposo. No. No pot opinar? No pot opinar tant, però bueno, no dec opinar tampoc. Però el tema és que s'ha de mirar cada situació una per una. No es pot fer un conjunt general de dir s'han extramilitat. Pot ser que hi hagi un cas, doncs si està en un judici, en un jutjat, i es demostra que va haver-hi, pot ser per nervis, pot ser per mala preparació, pot ser per moltes coses, inclús per coses que no es veuen dintre del que és un reportatge de televisió. Home, el mateix exsecretari d'Estat de Seguretat, José Antonio Nieto, deia que no hi va haver càrregues policials, n'hi va haver de càrregues policials. Aviam, la càrrega policial, en teoria, sí que n'hi va haver-hi, perquè des del moment el que passa és que les càrregues són per separar, per tal, no per carregar i dissoldre. Pràcticament de carregar i dissoldre no va haver-hi. Com s'han vist inclús els trets de pilotes de goma o de salves que s'han sentit o s'han vist per la televisió, eren molt esporàdics, no era una càrrega, igual que tampoc era una... Jo no he vist tampoc allò, que eren muralles humanes que es movien. Home, les muralles normalment no se solen moure, però que hi havia gent i que tal, com es anava desenvolupant les ordres i la coordinació de les ordres. Les ordres venien de Diego Pérez de los Cobos.
Jo no ho tinc clar de moment des del judici. Ell ha assumit ben clar, això sí que ho ha dit, la coordinació. Va ser una bona coordinació, la de Pérez de los Cobos? Jo crec que, a la vista del que estan dient els comandaments de Mossos, no hi va haver-hi compenetració. No sé si després es coordinava bé o no, perquè el mateix major Trapero ha dit, mira, per dir-ho així, no em caus bé o no estic d'acord amb que siguis el coordinador, però es farà el que hem de fer, que sabem tots el que hem de fer. Ara, si jo plantejo els problemes que, per exemple, no tinc gent i l'altre està interpretant que el que no vull és anar, algú ens haurà de posar d'acord. Vostè creu que hi va haver inacció per part dels Mossos? Jo crec que amb el mateix no es pot parlar general. Amb uns pospuestos han donat les dates, em sembla que va ser el comissari Castellví, de totes les actuacions que havien fet, però en canvi amb altres col·legis pot ser perquè hi havia dos només i hi havia molta gent, no van poder fer res i encara que demanessin reforç, si el reforç arribava de moment, bé, i si no arribava, no arribava. L'ha sorprès que textualment el major Trapero digués vam deixar clar que els Mossos no acompanyàvem el projecte independentista? Ho dic perquè moltes veus, sobretot des de l'Estat, han extès el missatge que els Mossos d'Esquadra eren una policia que estava per la causa independentista i alineada amb el govern. L'ha sorprès que el major Trapero digués aquesta setmana això? Bé, sí, home, és una sorpresa, no crec que per mi, sinó per molta gent. Però el tema, la sorpresa no sé si és només per el que deien. Ja dic, aquí hi havia certa premsa també que animava que eren, no sé, que eren independentistes. Hi havia, ell mateix ha dit que va haver-hi comentaris del conseller, com ha dit, que era irresponsable o alguna cosa així, no? Aquestes coses van calant i fan que en els altres mitjans de comunicació es calenti la cosa i és un no parar, no? No hi ha un moment que es diu prou i aquest comunicat es tenia... O sigui, almenys un comunicat d'aquests, per qüestió del conseller, s'hagués dit abans, de l'1 d'octubre, els Mossos acataran la Constitució perquè no hi ha cap dubte. Si li havien dit, no entenc el problema. Per tant, quina responsabilitat tenen els polítics en l'actuació de l'1 d'octubre? Això ja dirà el tribunal, jo no. Anem al tema judicial purament. Francesc Jofresa, després d'escoltar el major Trapero, s'ha produït una cosa, que és que s'han interpretat el seu testimoni de maneres diferents. Per una banda, que admetent el que va admetre perjudicava els acusats, sobretot la part de la defensa i concretament dues persones, o les que cita d'aquella famosa reunió. I per altra banda, has escoltat gent que et deia ha demostrat que el delicte de rebel·lió no existia perquè no hi havia una policia organitzada per perpetuar un cop. Amb quina versió ens hem de quedar? Ens hem de quedar amb una versió segons la qual el testimoni del Trapero ha sigut molt intel·ligent perquè, pese a que no ha fet el que tenia dret a fer, i deia fa uns segons l'excap superior de policia de Barcelona, que és no declarar, exercint el seu dret constitucional a no declarar contra si mateix, perquè està acusat exactament dels mateixos fets amb un procediment que segueix a l'Audiència Nacional, doncs va declarar i pesi a que insòlitament, perquè no ho he vist mai en 40 anys de portar temes penals de certa complexitat, va declarar assistit d'advocat, cosa que els testimonis no tenen que estar assistits d'advocat. Aquest advocat tenia per exclusiva missió, ho va explicar el president Marchena, dir esta sí, esta no, a qualsevol de les preguntes que se li poguessin fer en el testimoni Trapero, i mai va dir esta no. Inferència que es pot fer d'això. Ho troba desafortunat? No, al revés, estic dient que va ser una declaració molt intel·ligentment estructurada per aconseguir dos objectius. Una, acabar o fer tot el possible per intentar acabar amb l'acusació per el més greu dels delictes,
que són objecte d'imputació, que és el delicte de rebel·lió. El delicte de rebel·lió, això, perquè la gent entengui el que està passant en aquest judici, és molt important, és un delicte que, digui el que digui algun professor amb algun article que publica de tant en tant, és un delicte que té una naturalesa jurídica que exigeix, o bé a la milícia, que és la que s'alça, o bé un cos militaritzat, és a dir, un cos policial. Per tant, si aconseguim treure els Mossos d'Esquadra de la imputació, estem acabant amb el delicte de rebel·lió. Per tant, aquesta seria la tesi dels que defensen que la rebel·lió no existeix. Per tant, si faig declarar el senyor Trapero en el judici del Tribunal Suprem, que és el més important, el que va contra els polítics que estan presos, i amb aquesta declaració no es posa de manifest una falta a la veritat que faci, que com amb un altre testimoni heu vist que va passar, es dedueixi testimoni contra ell, es consolida que la versió del testimoni Trapero és la veritat. I segons aquesta versió, evidentment, no es pot imputar en els Mossos d'Esquadra una conducta pròpia d'un delicte de rebel·lió. I això no només serveix, no només a Trapero, sinó a tots els acusats, perquè a tots el que més els interessa és excloure el delicte de rebel·lió, sinó que beneficia la futura defensa separada del propi testimoni Trapero, que com que ha declarat sota jurament aquí, només amb el que ha dit aquí podrà ser objecte d'acusació allà. Per tant, entenc que no només beneficia pel que fa al delicte de rebel·lió el major Trapero, sinó els polítics. A tots els polítics que naturalment... Fins i tot els que dins d'aquella reunió que cita textualment, Forn, Junqueras, Puigdemont... Encara que es produeixi... I que ell digués que hi podria haver moments de violència. Sí, clar, encara que es produeixi aquesta reunió i que un digui nosaltres mai abandonarem la senda de la Constitució i tal i de més, i els altres doncs diguin, hagan ustedes, facin vostès el que tinguin que fer, el que aconsegueix aquesta declaració és dir que els Mossos d'Esquadra no van intervindre en el suposat cop d'estat contra la Constitució, com a força armada. El fet que en un moment de la seva declaració digués que el conseller Forn va fer algunes declaracions irresponsables, això el pot perjudicar? Pot perjudicar el conseller Forn. Bé, sí, però per interpretar un judici tan complex i important com aquest, es té que tenir en compte una cosa, i és que el tribunal, que és el que tindrà que interpretar i decidir totes les coses, decidir entre l'objecte de l'acusació i l'objecte de la defensa, no es pot, i no podem seguir aquest judici fent que cada declaració sigui la més important, sigui la veritat revelada i tal. No, no, el tribunal, quan acabi aquest judici, que per el que estem veient durarà moltíssim, perquè estem en un decalatge absolut sobre les previsions inicials, quan acabi aquest judici tindrà el tribunal que valorar la prova en el seu conjunt i en consciència. Per tant, una declaració pot ser molt noticiable, pot ser molt interessant com a objecte de notícia, d'informació, i ser molt impactant i publicitar-se molt, però... Però que pel tribunal sigui una... Interpretada en el conjunt amb altres declaracions anteriors i posteriors, potser aquesta declaració no és tan important. Tenint en compte que era un testimoni sol·licitat per Vox, de la part acusatòria, diguéssim, el va sorprendre l'interrogatori que van fer des de Vox? Home, és que l'interrogatori que s'està fent des de Vox, jo ho sento molt, però em costa molt, pese a que tinc unes obligacions deontològiques d'acompanyarisme professional, però és tan deficient com han sigut tots els que han fet des del començament del procediment. No semblen, diguem-ne, molt posats en la matèria penal els advocats que estan intervenint, i les preguntes realment tenen poquíssima substància per fonamentar l'acusació. I per què no va ser un testimoni sol·licitat per la Fiscalia? La Fiscalia, en aquest cas, amb coherència, perquè sabeu que el Ministeri Fiscal, un dels principis que l'inspiren, un és la jerarquia, però l'altre és la unitat. No és el fiscal Pepito o Perengano, encara que tot el dia diguem els cognoms en aquest judici, és el Ministeri Fiscal.
doncs el Ministeri Fiscal és el mateix que acusa Trapero en el procediment de l'Audiència Nacional i, per tant... Per no contraprogramar-se. Per tant, no pot contaminar amb una persona a la que vol acusar en un judici d'un delicte de rebel·lió interrogant-lo en un procediment en el que no és acusat, pensa o diu o és coherent i diu ja l'interrogaré ella. Clar, però ha passat que, com que Vox no va fer les preguntes que tocaven, el fiscal després no les va poder fer, que ja ho va deixar clar l'advocat Melero. No les va poder fer perquè aquest judici també és un judici amb moltes connotacions de tot tipus. Un judici que el president del tribunal, amb tots els meus respectes, el senyor Marchena està fent un exercici de demostració, diguem-ne, de guant blanc, perquè no pugui atacar-se després d'aquest procediment. I llavors es va fer una interpretació de la llei d'enjutjament criminal que sembla que si tu no has proposat un testimoni, després no el pots interrogar. I es parlava de repreguntes. Això no és un procediment civil. El podien haver interrogat, però per respectar els drets de la defensa es va decidir a tallar l'interrogatori del fiscal per finalment acabar fent el propi president les mateixes preguntes que volia. S'esperava que passés això amb Marchena? Que fos ell qui prengués la paraula? Allò no s'ho van dir durant aquell recés? Perquè quan el Melero aixeca el braç i diu miri, perdoni, és que la fiscalia no pot preguntar sobre això perquè Vox no ha preguntat sobre això. I en aquell moment Marchena diu vamos a parar un rato. És curiós que el Melero, bon amic meu, com tots els penalistes, fos el que demanés que es tallés l'interrogatori. Vull dir que d'això també pots fer alguna inferència. A veure, quina? Doncs, home, que no li anava gaire bé que s'apretés massa el Trapero, o sigui que li anava bé el testimoni del Trapero com havia quedat abans. S'hagués pogut... Olga Tubau, que si no m'equivoco, per cert, va ser sòcia seva durant molt de temps. L'Olga Tubau ha estat en el meu despatx durant molts anys. Olga Tubau, davant la pregunta del president del tribunal Marchena, el major Trapero, hagués pogut dir-li al seu client no contesti? O el president del tribunal se li ha de contestar sempre? Naturalment, si la insòlita presència de la meva amiga Olga en els estrados d'aquesta sala segona del Tribunal Suprem era exclusivament, com li va repetir dos o tres vegades el magistrat Marchena, per dir és així, és no. Per tant, clar que podia haver dit és no i no ho va dir. Per això dic que possiblement és una estratègia que, a més, segurament és molt intel·ligent, la de fer-lo declarar a tot en aquest procediment d'acord amb la versió que el propi Trapero volia donar dels fets. Les defenses han demanat per activa i per passiva que s'ensenyin imatges constantment i Marchena diu que ara no cal que ensenyin imatges i que això, si volen, ho posen en els seus escrits més endavant. Haurà d'acceptar, finalment, que s'ensenyin aquestes imatges? No, farà el que està anunciant i fent tota l'estona. El que diu el president del tribunal, amb això crec que té absolutament raó, és que l'exhibició d'imatges o de qualsevol altre document només és imprescindible quan per fer la pregunta és estrictament necessari fer aquell document. Però clar, la setmana que ve que declararan els policies, entenc que les defenses demanen que s'ensenyin aquestes imatges o acceptarà el Marchena això. Doncs depèn de si la pregunta que se li vulgui fer a aquests policies té una relació necessària amb la imatge. És a dir, que no es pot formular la pregunta si prèviament... Per exemple, posem un exemple. Si s'està dient que el cos nacional de policia o la Guàrdia Civil han exercit una violència injustificada, per favor, que se li exhibeixi el vídeo tal, minut tal, peça documental tal, perquè em digui si aquest cos que estava vostè integrat amb ell no estava exercint violència en aquest moment. Li tindrà que deixar fer aquesta pregunta. Senyor Ortega, el va sorprendre que el major Trapero digués que hi havia un pla per detenir el president Puigdemont i tot el govern en cas que fos així sol·licitat? Home, sí, sí, la declaració del senyor Trapero, com diu el senyor Jofresa,
té que estar molt, molt ben estructurada amb la seva abogada, però també és veritat que jo crec que la jurisprudència, a vegades les valoracions dels coacusats tampoc li donen... perquè saben que després té, i d'això venia que inicialment la fiscalia doncs, no li demanés. No? Uh-huh. Però, evidentment, i que li digués, però també va donar resposta ben clara, diguéssim, amb aquesta deixada la no ingerència del govern, i molt menys en aquell moment doncs, del president, que és amb qui posa ell les paraules, que diu... El president m'ha dit que féssim el que teníem que fer. Sí, sí, o sigui, vull dir que, com a mínim, diu, sí, hi havia un pla, però després no hi havia ingerència. Ara, a quin pla hi havia? Ara, miri, bueno, l'explico, sí, no? Si vol. El nostre company, el Jordi de Planell, ha preparat un videowall fantàstic on ens explica quins eren els plans dels Mossos d'Esquadra en cas de detenció. Jordi, endavant. Bona nit, Cris. Maica Navarro, de fet, ho explica avui a La Vanguardia i diu que el 25 d'octubre del 2017, per tant, tot just 48 hores abans de la DUI, Josep Lluís Trapero es va reunir amb els comandaments dels Mossos de la seva màxima confiança per acabar de perfilar el pla per detenir Carles Puigdemont i la resta del seu govern. Josep Lluís Trapero, com a major, evidentment, en tenia tots els detalls d'aquest operatiu, però ell no hauria estat l'encarregat de coordinar les detencions. Això ho delegava en un dels seus comissaris, concretament en el comissari Rafael Comas. Ell hauria estat l'encarregat, si finalment hagués tirat endavant, de parlar d'una banda amb els fiscals i amb els jutges i amb l'altra, de l'altra, amb tots els comandaments dels Mossos d'Esquadra que també haurien hagut de participar en aquesta operació, malgrat que alguns d'aquests comandaments ni tan sols sabien que existia aquest pla per detenir Puigdemont i la resta del seu govern. El que sí que estava clar és quins haurien estat els dos comissaris encarregats de detenir el president Carles Puigdemont. Eren dos comissaris prou importants en l'organització organigrama del cos. D'una banda, Ferran López i de l'altra, Joan Carles Molinero. A més, també hi havia definides les dues persones, els dos comandaments, que haurien hagut de detenir el vicepresident Oriol Junqueras. En aquest cas, es tractaria d'un altre comissari, d'Emilio Quevedo, i també d'un intendent, d'Amadeu Domingo. Aquesta fórmula que combinava un comissari acompanyat d'un intendent és la que s'hauria utilitzat també per detenir la resta de consellers del govern Puigdemont. D'aquesta manera, la cúpula dels Mossos d'Esquadra, és a dir, la direcció de la policia, hauria assumit directament la responsabilitat de detenir tots els membres de l'executiu català. Això, com ja sabem, no va acabar passant, però el que sí que va fer Trapero el dia 27 d'octubre, que és el dia de la declaració d'independència, que el Parlament aprova aquesta declaració, va ser enviar un dels seus inspectors al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per què? Doncs perquè volia tenir fil directe amb el president d'aquest tribunal, amb Jesús María Barrientos. D'aquesta manera, Trapero volia tenir clar que si aquest tribunal prenia alguna decisió, ordenava alguna detenció dels consellers, dels membres del govern Puigdemont, els Mossos poguessin reaccionar ràpidament per donar compliment a aquesta ordre. I això no és tot, perquè, a més, Trapero també va habilitar una altra característica, podríem dir, d'aquest pla. Què va fer? Doncs va reservar un dels helicòpters dels Mossos d'Esquadra durant dos dies, els dies 27 i 28 d'octubre. Els Mossos tenien por que hi hagués mobilitzacions, manifestacions a les portes del Palau de la Generalitat o del Parlament i creien que això podria dificultar el trasllat dels eventuals detinguts. Per això van pensar que un bon sistema seria tenir l'helicòpter a punt per si calia portar-los d'una banda a l'altra a través de l'aire, per tant, volant. Tot plegat, Cris, ho traiem d'aquest relat que, com dèiem, fa avui la Maica Navarro a La Vanguardia. Gràcies, Jordi de Planell, per aquest informe acurat. Li quadra això, senyor Ortega, més o menys, o no? Home, és un pla. És un pla. És un pla. Quin resultat va donar? Bueno, i en principi una opinió meva, que jo sàpiga, per detenir a qualsevol persona no cal ordre judicial. O sigui, es pot fer... Home, vostè ho hagués llavors fet sense ordre judicial? Dic que es pot fer, no dic que ho hagués fet. Home, però què vol dir que es pot fer? Que ho hauria hagut de fer, vol dir? Que no es necessita permís, és a dir, el de recalcar que necessito el permís, no es necessita permís. No, advocat penalista? No, en cas d'un delicte flagrant, no només és que no es necessiti, és que es té l'obligació d'intervenir i detenir. És una obligació que inclús no tenen només els policies, sinó qualsevol ciutadà. Per tant... O sigui, llavors, per mi la persona més important o el més destacable d'aquest plan és l'únic que no ha sortit el nom.
a l'inspector que estava... L'interrogant aquell, eh? A l'inspector que estava, diguéssim, en línia directa amb el president del Tribunal Superior de Justícia. Si el president li diu... Li podia haver dit el mateix que el president Puigdemont diu que li va dir: vosotros sabréis lo que tenéis que hacer. Buenos días, tomamos un café o prenem un café i vostès sabran lo que tenen que fer. Jo, si els hi tinc que dir, els hi diré, també. Però quan si hi ha un tipus tan delictiu i tan greu que necessita i requereix la detenció, com ha dit el senyor Jofresa, qualsevol ciutadà està involucrat en col·laboració judicial a fer-ho. Senyor Jofresa, s'hagués hagut de detenir, atenent el que està dient ara el... Si diuen que realment no cal ordre judicial... Si hagués hagut de detindre el govern... Home, jo és que penso que no hagués hagut de passar res del que ha passat, com ha desiderat un meu polític històric. Però, passat el que va passar, aquestes manifestacions sobre aquest pla a mi em suggereixen una cobertura defensiva. De fet, si tenia la inquietud i s'havia fet un pla per detindre el govern, s'hagués executat, suposo, des del moment en què es considerava que s'havia fet un acte flagrantment delictiu, com és fer una declaració unilateral d'independència. I no es va fer, no només no es va fer, sinó que finalment crec que el que era president de la Generalitat, senyor Puigdemont, va fugir a Brussel·les acompanyat de dos Mossos d'Esquadra. Per exemple, on estan en el pla els escoltes, que és el primer cercle de... És a dir, està bé tenir un helicòpter preparat per lo que fos, però el primer cercle, que és el que està al costat del president, sabia o no ho sabia el pla? Llavors, també em sembla que... El president ha dit aquesta setmana que desconeixia absolutament que hi hagués aquest pla... No, no, dic els escoltes. Els escoltes, que són el primer cercle. I a més, ells tenen les instruccions clares, com qualsevol escolta, que tenen que protegir, fins que ningú no els digui el contrari. O sigui, on estava, fins on arribava aquest pla, quan estava, diguéssim, desenvolupat per si es tingués que fer. El tema també em sembla que ha dit... quan parlava de l'article de la Maica Navarro, que hi havia comandaments que no ho sabien. O sigui, és a dir, que se'ls estava dient passos, però no que sabien que el que tenien que fer era per detenir el president. Llavors, això també sol ser molt difícil si els mandos, els comandaments intermitjos, no saben què estem preparant. I això per què és... resulta una mica difícil, després dius, no, ara sí, ara no arribo, jo què sé. Escoltant-lo ara, senyor Ortega, i escoltant-lo vostè també, tinc la sensació que no se'l creu en el major Trapero que existís aquest pla. Sí, però com bé ha dit el senyor Jofresa, és un tema defensiu ja d'aquell moment, si ell estava convençut, i la seva declaració, primer, no té per què posar en dubte, i segon, ara ha sigut suficientment vehement en aquest cas, ell ja ho veia venir, que això no acabaria bé, per dir-ho així. Anem posant totes les coses que el cos de Mossos, i en cas meu, que vindran les bufetades més aviat o més tarda, està tot preparat que pugui estar. Va, anem amb la Gemma Linyan. Gemma. Jo crec que el major Trapero el que va fer en la seva declaració va ser descarregar-se de tot el que portava callat durant molt de temps, fins i tot durant tot el temps de procés independentista, des d'abans ja dels atemptats. Ens el podem creure més o menys, però el que és veritat és que hi havia un malestar molt creixent en el cos dels Mossos d'Esquadra quan el govern feia creure que sí que teníem els Mossos, i això era una frase molt recurrent, no? Però els Mossos els tenim o no els tenim, no? Això ho dèiem. Els Mossos, no sé si els havíem de tenir. Si els havíem de tenir per fer la rebel·lió, els havíem de tenir, però el que està clar és que no els teníem. No els teníem perquè el que va donar a entendre el major Trapero és que ell no volia, tampoc. Ell no estava... no era el braç armat. El que desmunta el Trapero en la seva declaració és el braç armat de la rebel·lió. Separa l'acció política de l'acció policial, diu que el Forn fins i tot no li va donar cap ordre, ell el fa, sí que li va informant de totes les ordres judicials que té per fer-lo corresponsable, de dir, jo no et puc fer cas perquè hi hauria aquestes ordres. A mesura que s'incrementen les ordres judicials, s'incrementa també el malestar, perquè hi ha més pressió de la ciutadania i perquè el govern va dient que farem la independència, que tenim els Mossos i que la podrem fer, la independència.
i que podrem fer el referèndum. Llavors, aquí passen diverses coses en aquesta declaració. Ell està sota jurament, però ell tira endavant ja la seva estratègia de defensa de cara a Audiència Nacional. Ah. Els Mossos no formaven part d'aquest pla per fer la República i no estaven disposats a fer segons què. D'una altra banda, sí que es posa a disposició de la Fiscalia i del TSJ per si s'han de fer les detencions. I aquí podríem entendre per què la Fiscalia no el cita a declarar amb ell. Perquè es pensaven que no declararia, perquè els hi podia desmuntar el delicte de rebel·lió o perquè són negligents i se'n van oblidar. No ho sabem, perquè la Fiscalia està actuant... Bueno, és una fiscalia fluixa. Us en recordeu del 9-N, de l'Emilio Sánchez Ullet, en el 9-N? Aquella, o sigui, l'acció d'acusació era molt potent. Aquí no tenim uns fiscals que vagin sobre segur. Digui, que volia dir no, una cosa. Sí, per exemple, totalment d'acord amb el plantejament, no? Però la fiscalia no estava, a lo millor, informada d'aquest plan. Ni a lo millor el president... El major Trapero diu a la declaració ens posem a disposició de la Fiscalia i del TSJ per si hem de fer les detencions. Sí. No s'ordenen. I diu, vale. El 27 d'octubre es fa la declaració aquella, no diu ni simbòlica, ni de república, ni la diu aquella, i que considerem que és greu i ens posem a disposició de la Fiscalia. Sí, però, la Fiscalia no actua. Però només envia un inspector, que jo sàpiga, per estar en línia directa amb el president del tribunal. La Fiscalia ordenarà les detencions, que jo sàpiga, no. Però ell ho diu, eh? Bueno, curant-se en salut. Però... Jo ho tenia a punt, a mi no m'ho van ordenar, i vostès ara estan dient que jo volia fer la rebel·lió. Només un matís que vull fer, perquè estic bastant d'acord amb el que estàs dient, i és que els Mossos, el cap dels Mossos, el major dels Mossos, no estic a posar a disposició de la Fiscalia ni dels jutges perquè ho està, perquè és el cap de la policia judicial i com a tal està orgànicament a les ordres, no a la disposició de la Fiscalia i de la Judicatura. En aquest cas, en el seu màxim nivell, a Catalunya, el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per tant, dir, et vaig posar a disposició, ni m'ho crec, ni m'ho deixo de creure, però és una manifestació defensiva. És dir, jo no estic amb el cop, sinó que estic amb la llei a l'ordre. Tens alguna pregunta, Gemma? Sobre l'actuació de la policia a l'1 d'octubre, per ell, sí. Digues, endavant. Perquè sí, tant. Bé, no s'ha mullat gens, i jo crec que vostè, amb l'experiència que té... Diu que no pot, m'acaba de dir així, no puc. Bueno, primer m'agradaria saber quina relació tenia vostè quan estava a Catalunya manant la Policia Nacional amb els altres cossos, com era la relació amb els Mossos d'Esquadra. I després, siguem sincers, o sigui, no podem comparar l'actuació policial que està havent-hi a França, on sí que hi ha llançaments violents contra la policia i, per tant, ha d'actuar amb elements dissuasoris i reactius, no podem comparar-ho amb la resistència passiva que hi havia en els col·legis electorals quan ve un policia, treu la porra i pica la gent damunt del cap. Sí, jo crec que vostè, amb la seva experiència professional, ha de veure que una mica de desproporció sí que hi va haver. Bé, jo no dic que sigui igual. He dit que, parlant de violència, la paraula és la mateixa. Unes vegades n'hi ha més i unes altres vegades n'hi ha menys. No he dit que sigui igual. Però, bé, d'acord, no és que em pugui mullar, no em pugui. Són coses que ni dec d'entrar-hi ni no, perquè després ja resoldran els tribunals. I la meva opinió aquí no vindria. Però dintre del que què volia dir jo, perquè ara m'hem recordat d'un altre cas, a fora, em sembla que va ser després de lo del, dintre del futbol, del que va passar a Heysel, doncs després va passar a Sheffield, em sembla que també estava al Liverpool, un partit de Copa, i van morir 90 persones, o no sé quantes, van haver-hi... Bé, això s'ha vist i s'ha vist després... Bueno, em sembla que la Fiscalia ha imputat en el 2017, a l'agost del 2017. Cal morir per veure que realment un policia s'ha passat una mica? No, però fins al 19 no hi havia cap policia condemnat. Perquè es va fer, o les primeres informacions i el primer judici, per dir-ho així, que va haver-hi, el que eren els culpables eren els hooligans. Bueno, després es va fer una investigació independent pel 2012 o així. Aquesta investigació reobre el cas i porta ara el comandament d'aquell partit, té 72 anys o 73 ja,
i encara no sé si l'han condemnat o l'han jutjat. El que sí es diu en aquell informe que hi va haver-hi, hi ha 6 persones investigades per negligència, perquè no estava ben coordinat el servei i perquè no estava... perquè, per exemple, en vez d'ajudar a sortir la gent, es van obrir portes en el que encara va entrar més gent, en el puesto, diguéssim, més conflictiu. No? Llavors, això, en aquest cas, què passarà? Per dir que aquesta coordinació no ha sigut bona, jo, de veritat, no tinc totes les dates que tindria que tenir. No, jo no parlava de coordinació, parlava de l'actuació policial. Sí, en tot cas, però no aclarim qui va donar l'ordre, no? Perquè els policies, quan declaren, tiren cap amunt, però els que estan a dalt no, se'n van desentendre quan van declarar el judici. Tècnicament, vostè, que ha sigut el cap de la Policia Nacional de Catalunya, tècnicament, qui havia d'haver donat l'ordre? Jo entenc que en aquí si té que haver-hi un... També he sentit, en algun no ha sortit avui, em sembla, de que es va oferir un centre de coordinació, que era el de Mossos, que després no sé si Guàrdia Civil i Policia no hi van anar-hi. Bueno, les coses quan funcionen, sobretot quan hi ha un tema de coordinació, és si estem tots al mateix puesto. Una, sense que sigui xiste, una ordre, perquè no és el cas, una ordre mal interpretada, si no estàs allà davant, després és molt difícil de corregir. Però molt difícil de corregir quan estàs al carrer amb calent i controlant 2.000 o 3.000 policies, que no és així, perquè no era només dir Barcelona, és tota Catalunya, no? Hi havia problemes, policies, guàrdies civils, Mossos, etc. Llavors, em sembla que no hi havia això. Per què no es va exigir, poseu-vos-ho com vulgueu, però teniu que estar junts? I això té que sortir bé. I les ordres van de taula a taula, no? Ni per telèfon ni per l'equip. Com estem ara aquí, per exemple. Però una gent no pica si ell no rep l'ordre, eh? Són molt... Ja ho sabem, això. Qui dona l'ordre? Qui l'hauria d'haver donat? Jo entenc que des del Ministeri estaven... Jo entenc. Des del Ministeri. Però quan el Ministeri va compareixer no se n'en recordava. Besteiro. Sí, me ha parecido muy interesante todo lo que han dicho ustedes dos, y el señor Jufresa decía... recalcaba además, ¿no? También el señor Ortega, que Trapero no tenía por qué haber declarado, lo cual tenemos que deducir que si declara tampoco es para autoincriminarse, ¿no? Sino que adelanta la defensa o su estrategia que llevará en la Audiencia Nacional, y que lo que ha dicho forma parte también de una estrategia que puede ir encaminada, pues, a tratar de salvarse del delito de rebelión y, de paso, pues, a todos los procesados, ¿no? A cambio, claro, es mucho también lo que cede, ¿no? En términos de imagen, de héroe entre muchos independentistas al declararse poco menos que fan de la Constitución, lo cual me ha sorprendido, ¿no? Y al mismo tiempo ataca a los políticos, algo que seguramente habrá gustado en el cuerpo de Mossos de Escuadra. Yo quería preguntarle al señor Ortega cómo de creíble cree que ha sido su declaración. Porque hemos conocido a muchos traperos, ¿no? Parece que fue hace mucho tiempo, pero no hace tanto tiempo, el señor Trapero en pantalones cortos estaba con Puigdemont cocinando una paella en la casa de verano, por cierto, de Pilar Rahola, colaboradora de este programa, ¿no? Y cantando canciones con la guitarra. Después fue alabado por su actuación después de esos atentados tan fatídicos y tan trágicos, ¿no? Yo quería preguntarle concretamente por su conocimiento operativo, si se lo cree cuando dice que la secretaria judicial se fue por el tejado poco menos que para evitar la incomodidad de hacer un cordón a los Mossos de Escuadra, y si cree sobre el referéndum en concreto que los Mossos no pudieron hacer nada más para evitarlo. Me refiero a los días previos, me refiero al mismo día, si no actuando en todas las mesas, sí cerrando algunas con más efectivos, concentrando efectivos para que algunas clave no pudieran abrir. ¿Pudo el cuerpo de Mossos de Escuadra, con otro operativo, evitar el referéndum? Comencem per aquesta segona, si li sembla, i li demanaré brevetat perquè puguin... Me acojo a mi derecho a no declarar. Bueno, a ver, la segunda, yo no tengo los datos suficientes. Por personal de antidisturbios, que yo sé que son, estaban 9 años... en unidades antidisturbios, del 81 al 90, prácticamente más de 5 en el País Vasco. Yo sé lo difícil que es coordinar 1.200 y 1.300, que sí me ha tocado. ¿Eh?
y entonces coordinar 7.000, coordinar y mandarlos y que en una calle no te enteras y que todos los equipos están sonando a la vez. Bueno, o sea, nadie está diciendo que sea fácil, eso para empezar. Creo que lo he apuntado al principio y la estructura de los Mossos de Escuadra con 17.000 policías, no, si solo tienen 800 antidisturbios, no pueden atender de otra manera el orden público. No es que no quieran, es que no pueden, porque si no pasamos a que el que va a estar dando la cara o los posibles, las posibles cargas o los posibles enfrentamientos o las posibles retiradas es el que está en oficina de denuncias hasta desde que salió de la academia. Y no tiene, para eso hay que, dentro de lo que tal, hay nervios, hay malestar, son 40 días fuera de casa, en barcos, en no sé dónde, etcétera, etcétera, cada tensión está. Por eso, igual que en el juicio, yo no le pongo ninguna duda, que sería la primera pregunta, a la declaración del mayor Trapero, lo ha dicho y ha sido muy vehemente. A lo mejor hay otras personas que diciendo toda la verdad igual que él, o incluso más verdad que igual a él, pero no se expresan igual de bien, y entonces en el juicio queda como mucho más dudoso. Y en cambio han dicho la verdad, porque tanto Fiscalía como Defensas, o como Acusación Popular, solo han pedido una vez que él se reconvenga al testigo para decirle que se está yendo de lo que es declarar y no acordarse. Entonces, hay gente que ha podido parecer que estaba diciendo lo que no sabe expresarse en un momento o que no lo recuerda bien en aquel momento. ¿Respecto de la secretaria judicial? Ah, lo de la secretaria judicial, bueno, pues estamos en lo mismo. La secretaria judicial declara que tuvo miedo, perfecto, creíble. Uno se ve en esa situación y a lo mejor no tiene y hay otros que sí. Lo mismo que quería decir yo, ponemos a un policía en antidisturbios que no ha estado en su vida y también tiene miedo cuando ve delante a 20.000 personas o 2.000 personas. No es graduable. El miedo, lo mismo. Hay gente que se sube 10 veces a la misma montaña rusa y cuantas más volteretas de mejor y no tiene miedo, y hay quien no se subirá en su vida. Es decir, la sensación que ella tuvo de miedo es creíble, que le daba garantías. Me refiero al, sí, al cordón policial. Sí, por eso, que le daba garantías. Igual que pudo haber cerrado algún colegio electoral, le daba, uno de los miles. Claro, que es que fíjate, si le da garantías en aquel momento, que era unos días antes, ¿no?, el tema, le da 20, una cápsula, que la denomina muy bien, de 20 antidisturbios. A ver, si se está hablando, negociando. Hemos visto en las imágenes a Mossos hablando con la Guardia Civil tranquilamente, ¿no? Habría más tensión o menos, pero están hablando, como podemos estar hablando aquí ahora. Oye, venga, salimos por aquí, usted, que hay una cápsula de 20. Claro, yo digo, pues me parecen pocos, quiero 40. Vale. Esa es la sensación personal de la secretaria, esa no la voy a discutir ni mucho menos. Ana Pardo de Vera. Pues muy buenas noches. La verdad es que es un debate complicado, por cuanto muchas cosas obedecen a percepciones. Por ejemplo, a mí no me parece que el mayor Trapero se haya puesto ahora del otro lado, que no sea el independentismo, que pase de héroe a maldito, ¿no?, del independentismo, porque yo creo que precisamente cuando dice que él, que el presidente entonces Puigdemont le dijo haga su trabajo, haga lo que tenga que hacer, yo creo que ahí le está dejando quedar bien, porque no le dice usted hará lo que yo le diga, sino haga su trabajo y haga lo que tenga que hacer. O sea que yo creo que todo en ese sentido es muy relativo, como siempre creo que lo ha sido las declaraciones de Trapero, porque desde el año pasado hemos tenido acceso a informes que desmentían, por ejemplo, lo que decía el señor Pérez de los Cobos, que negaba que existiese un operativo policial de los Mossos para el 1 de octubre. Y, sin embargo, se demostró, y los Mossos lo presentaron además, que ese operativo policial, tal y como lo narró Trapero, sí existía. Entonces, yo quiero irme a la contraparte de Trapero, más allá de una animadversión que creo que es absolutamente visible entre Diego Pérez de los Cobos, absolutamente palpable, y el mayor Trapero, que sí creo que va más allá de la cuestión de que sean dos cuerpos policiales diferentes. Y es, me gustaría saber, y además me gustaría la opinión de los dos, ¿qué les pareció la declaración de Diego Pérez de los Cobos? Si estuvo tan convincente como el mayor Trapero.
Va, senyor Jofresa. Jo contestant això, contesto alguna cosa que abans ha dit i que també tenia ganes de contestar. Jo, posats a fer valoracions de declaracions, considero que la declaració del ministre és un model de declaració impresentable davant d'un Tribunal de Justícia i més de la més alta manifestació de l'organització judicial, com és la sala segona del Tribunal Suprem. Però les declaracions del secretari d'Estat d'Interior, del cap de la policia, del cap superior de la policia en les dates d'autos, i del general, tinent general Gonzalo, cap de la setena zona de la Guàrdia Civil, quan va succeir això, són declaracions molt sòlides i són declaracions que, a més, es van prestar durant hores. I és això el que jo volia dir abans. Totes aquestes declaracions s'han d'interpretar en el seu conjunt per al tribunal. Llavors, sabrem si és més o menys veritat el que cadascú ha dit. Jo el que penso que és molt interessant plantejar-se i que la gent es té que plantejar, no és si va dir més o menys veritat i si aquesta veritat, perquè el procés penal no persegueix la veritat verdadera, persegueix una cosa tan senzilla com és la versió formalitzada de la veritat, que és el procés. Llavors, fem-ho com es té que fer en el procés, el que es té que veure és quina és la versió que ha quedat més acreditada. I el problema dels Mossos és si realment es van coordinar o no, i si no es van coordinar amb els altres grups policials que estaven cridats primer per la Fiscalia i després per la magistrada del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya a impedir la celebració del referèndum, doncs, si no es van coordinar, per què no es van coordinar? Això és el que es té que interpretar i saber. Senyor Ortega, respecte a la pregunta que feia l'Anna. Sí, bueno, jo el tema, la declaració del coronel de los Cobos, dintre de la seva percepció, jo veig que va estar sòlid i, a més, primer que ell està declarant com a testimoni, és a dir, ell no pot jugar amb això que estic després encausat en una altra causa. Ell diu la veritat. Van parlar el comissari principal, el senyor Trapote, i el general, tinent general Gonzalo, que llavors era general de divisió, quan estava aquí, i van estar sòlids i tal dintre de la seva estructura. El per què, per mi, que no és la veritat formal, sinó que a més la que es pugui demostrar dintre del judici, dintre del procés. Per què no va haver-hi coordinació? Per exemple, per què, si aquest... Com és que no va arribar aquest document que sí estava del pla o del que sigui del dispositiu, i per què no arriba? Aquesta, per mi, seria la pregunta que podria ajudar. Dintre del que he explicat abans, home, jo, de totes, quan hi ha hagut temes problemàtics, sempre que jo he estat de servei, el delegat del govern estava en línia permanent, i suposo... Amb el ministeri. Amb mi i ell amb el ministeri. I a vegades que... No ho dic perquè no se m'oblida que la gent Malinyan li ha dit que les ordres venen del ministeri. Sí, sí, bueno, és que no em puc creure que no, ara, si no se'n recorden, doncs no se'n recorden. Però jo sé que, aviam, sempre que he estat jo, a més, no són els amens del delegat, ha trucat al ministre, què passa, què està passant? Aviam, si no, perquè... Aquí no se n'en recordava cap d'ells, quan van declarar. Jo no hi entro amb això. Però a mi m'ha passat així sempre. I a més, podria donar dates. En relació amb això, jo li volia preguntar al senyor Jofresa sobre la declaració que ara parlava de l'exministre Zoido. Ell, respecte a la qüestió del dispositiu policial, va dir: he tingut per costum no entrar a dissenyar ni a valorar els dispositius de seguretat. És a dir, no és que no se'n recordés, sinó que es va treure absolutament la responsabilitat de sobre. Llavors, hem vist aquesta setmana, pel que fa a la declaració del que era responsable de difusió de la Generalitat, el Jaume Mestre, que li van fer un advertiment explícit per part del mateix president de la sala, no?, el senyor Marchena, dient-li que podia incórrer en un delicte de fals testimoni. La pregunta és si no hi ha hagut una doble vara de mesurar en relació amb aquest testimoni respecte a d'altres
perquè hem vist moltes imprecisions, no només amb el ministre, sinó també amb el president, el que era el president del govern espanyol i la que era vicepresident del govern espanyol, sobre qüestions que qualsevol polític de la seva alçada de responsabilitat ha de saber, i que tots sabem que han de saber, i que després hem pogut comprovar, per exemple, amb la declaració posterior que hi va haver de l'endecari Urkullu, que per exemple sí que va haver una reunió el mes de juliol entre Rajoy i Urkullu, que casualment, costa de creure, no, el president Rajoy no se'n recordava. La pregunta és si per part de la sala no hi ha hagut una doble vara de mesurar respecte a això. I el senyor Ortega, molt breument... Us demanaré molta brevetat, sí, sisplau. Que és el que, com interpreta o què creu, com va viure vostè el fet que agents de seguretat espanyola que van desplaçar-se a Catalunya per formar part d'aquest dispositiu policial vinguessin cantant a por ellos en exercici del seu càrrec i com és que no s'han depurat responsabilitats. Comencem per aquí? Comencem per ell? Sí? Bueno, jo... I acabem amb vostè. Jo des de la meva experiència, que és la que puc parlar, en els anys que vaig estar al País Basc, i era un altre tema, i eren uns altres anys, mai havia vist lo del tema de la por ellos. I, bueno, evidentment, la meva opinió és que era una manera de calentar que no es tenia que haver fet i que, bueno, no sé si necessita corregir-la, si s'ha realitzat tal, però que era una manera de calentar ànims que no la veig adequada, perquè no... Després, diguem la veritat, tampoc és allò de la por ellos, no? Clar, si veus les imatges de quatre puestos determinats, estan però mirant el que és tot el dia i que, a més, a les quatre es para, no arriba el tema de... A mi, quan jo dic que un dispositiu d'aquests no és que es tingui que preparar un dia abans, ni dos dies abans, ni tal. En el moment que fallen coses, com per exemple no haver trobat les urnes, que fallen coses com que els col·legis estan plens de gent tres o quatre dies d'abans. O sigui, es necessita una espècie de treball de 24 hores d'estar modificant i veient. Esclar, si això falla perquè dues persones ja no... Jo que això crec que ho han dit ells, no fa que ho digui ningú. No s'avenen, ja comencem malament. Llavors estem aplicant la llei de Murphy. No et preocupis que si ha de salir alguna cosa mal, saldrà mal. Llavors, jo no ho sé perquè no estava dintre d'aquelles etapes de coordinació. Senyor Jofresa, sobre la doble vara de mesurar que deia... Contestant la pregunta que m'ha fet, tinc que dir que, per desgràcia, penso que no hi ha hagut doble vara de mesurar perquè el testimoni, el que se li va advertir de desobediència, estava posant de manifest una cosa que està a la pròpia llei d'enjutjament criminal, que és que no només es comet un fals testimoni dient quelcom que no és veritat, sinó no volguem dir les omissions, el no contestar preguntes, és una modalitat del fals testimoni. Per això se'l va advertir i per això possiblement se li deduirà testimoni i se li obrirà un procediment penal. En canvi, i torno a repetir, per desgràcia, per un estat de dret que es reclama, i ho és, crec, com l'estat espanyol, que es diu social i democràtic de dret, un ministre de l'Interior, en un dia en el que es diu que s'està perpetrant un cop d'estat contra la Constitució, no s'entera ni dels dispositius policials que s'han articulat per això. Jo, per desgràcia, em crec que és veritat. O sigui que no estem davant d'un fals testimoni, sinó d'irresponsables. O sigui, polítics no responsables dels seus actes. Ni el ministre de l'Interior, senyor Jofresa, ni el president Rajoy, ni la vicepresidenta... Ni el president Rajoy, ni la vicepresidenta... Cap dels tres podia haver dit que no s'enteraven del dispositiu. En un país democràtic com els Estats Units haguessin estat reunits tots ells en una habitació amb el secretari d'Estat seguint l'operatiu. Francesc Jofresa, gràcies per haver-nos acompanyat aquesta nit. Narcís Ortega, gràcies també per haver estat aquesta nit al FAQs. Ha estat un plaer compartir aquesta estona amb vostès dos. Endavant. Poden sortir per aquí, si volen. Gràcies. Que vagi bé. Vas bé? Petó. Adéu. Que vagi bé. Adéu. Va, que passi el Maiol. Que teniu ganes.